si et dic que moltes de les feines que podràs tenir en un futur encara no existeixen? T'ho pots creure? I quines seran aquestes feines i com t'hauries de preparar per poder tenir-les? Doncs avui hem vingut al Barcelona Tech City, que és un hub per noves empreses i startups. Aquí s'ajunten empreses de base tecnològica i digital amb idees molt innovadores, amb un esperit molt proactiu, adaptable i creatiu. Entrem a fer una volta i que ens ho expliquin. Barcelona Tech City és una iniciativa que es va crear amb una doble voluntat. D'una banda, posicionar la marca Barcelona Tecnològica i la ciutat de Barcelona com un hub tecnològic de referència, i de l'altra també es volia crear com una plataforma comuna on cada cop més gent estigués treballant junta per potenciar el nivell de l'ecosistema. En el moment d'arribar aquí era com, ostres, realment hi ha molt de talent, hi ha persones molt importants, amb una experiència brutal. De fet, emprenedors números 1 a Espanya, amb ganes d'aprendre, no? Que dius, ostres, són referents i d'on pots aprendre moltíssim. Aquesta part d'aquí és la part de Virrepublic, és una consultora de negoci digital. I si això és Virrepublic, aquesta part d'aquí és Viagency. Treballem social media, treballem creativitat, treballem producció audiovisual, fem molt forta la part d'influencers, de com treballar el màrqueting d'influencers. Doncs mira, Veieu-vos comença fa 5 anys. És una plataforma que els principals hotels de les principals cadenes pots reservar 3, 6 i 12 hores decidint l'hora de check-in i l'hora de check-out. Tindeu és una web i una app que agrupa tots els fulletons i els catàlegs de les botigues al nostre voltant. És tot allò que trobem normalment a la bústia en format paper, nosaltres ho digitalitzem i ho posem en una app perquè la gent ho pugui buscar. Els perfils que estem buscant són, òbviament, perfils tècnics, però tenir una bona actitud proactiva i d'aprenentatge és bàsic per poder estar al dia constant del que necessitem. Tot el que són enginyeries informàtiques, no? Estan molt demanats. Són perfils que busquem moltíssim, és molt difícil de trobar i realment hi ha molta demanda, ja no només aquí, a tot arreu. És aquesta capacitat de tenir uns skills que no són tan focalitzats en una àrea concreta, sinó és la manera que tens de fer, organitzar, de projectar, d'entendre, de superar-te en qualsevol àrea. No busquem gent que esperi el que ha de fer o que se li digui el que ha de fer. Anem cap a un món líquid, canviant, on constantment ens haurem d'adaptar. Res de pensar en estructures rígides, res de pensar en departaments d'empreses. Anem cap a models organitzatius on la gent ha de tenir una capacitat d'adaptació molt gran. Una de les coses que tinc molt clares, i crec que aquest és un element molt clar de cara al futur, és també que no has de deixar mai d'aprendre. Les grans ments dediquen moltes hores a llegir i poden ser revistes tecnològiques, poden ser llibres de qualsevol cosa que t'obri la ment. Jo el que diria de consell és sortir fora d'Espanya, fora de la teva comfort zone que diuen, no? Sortir fora de Barcelona, sortir fora de Vic. Mai tiraràs aquests 2 anys, 3 anys que puguis estar fora, perquè és experiència, és conèixer, obrir la ment a noves cultures, i crec que això també és molt important. Cap de vosaltres ja treballareu en una mateixa empresa tota la vida. Per tant, acceptar el sortir de la zona de confort com un procés més dintre de la vida. Primer de tot, que facin alguna que realment els agradi. Comprendre les tecnologies serà bàsic per poder fer qualsevol tipus de feina, siguis metge, advocat, economista, qualsevol feina. Crec que és important, malgrat no t'agradi, adquirir la manera de pensar d'un desenvolupador.
no tant per desenvolupar, sinó per estructurar una manera de pensar. Estar constantment obert a qualsevol tipus d'innovació. Ens ve un moment que la robòtica entrarà al mercat laboral i hem d'estar molt oberts i també molt preparats per acceptar aquests reptes i entendre que el digital ja és l'eix central de la seva feina. O sigui, les empreses estan transformant-se digitalment i aquestes noves generacions que venen de les universitats han de portar aquest talent digital innat que han nascut digitalment i ajudar les companyies a consolidar-ho. Vivim en un món absolutament líquid i serà molt més líquid. Per tant, cal tenir una bona base tècnica, tenir una bona base de coneixement, tenir una ment molt oberta, molt activa, tenir la voluntat de seguir-se formant permanentment i amb això jo crec que estaran tots molt per a tot. Jo ho faria, si tornés a començar ho faria així, ho intentaria fer així.